Avui us ensenyarem com fer un pin de llibre amb un imperdible per penjar-vos-ho a la camisa. Necessitarem un tros de cartró, un cartró de llet, un full en blanc, cola en barra, unes tisores, un llapis, una goma i una regla. Començarem retallant dos trossos de cartró de 5 cm per 3,5 cm. Sí? Quan els tingueu, els enganxarem amb cola de barra l'un amb l'altre. Intenteu que quedin el més simètrics possible. Això serà el gruix del nostre llibre. Quan ho tinguem, agafem el paper i el llapis i anirem a dibuixar les pàgines. Per això necessitem, amb la regla, fer un munt de línies rectes. Feu-los el més llarga possible. Si ho necessiteu, torneu a repassar les línies perquè es vegin bé. A continuació agafarem les tisores i retallarem aquestes línies. Deixeu un bon marge. Exacte, així. Ara li donem la volta i li posem cola de barra al darrere. Començant per un dels espais més curts, començarem a enganxar el paper amb la línia de ratlles just al mig, on tenim el cartró, i aplastem perquè es quedi enganxat. Allà on acaba, agafem les tisores i li fem un petit tall perquè puguem doblegar bé la resta de la fulla. Fixeu-vos en aquest pas, que és molt senzill. Ho tornem a fer a la part de sota. I retallem tot allò que ens sobri. Per exemple, a mi m'ha sobrat tot aquest tros. Quan feu les línies, és millor que us sobri material a que us falti, així que feu-les ben llargues. Veieu? Vale, ara anirem a fer les tapes del llibre. Per això agafarem el cartró de llet i retallarem tota una banda de la tapa. A continuació, amb la regla i un llapis o un rotulador, dibuixarem un quadrat de 5,5 cm per 8,5 cm. Una vegada retallat, el que hem de fer és posar els dos cartrons que hem enganxat una mica al borde i assenyalar al mig on acaben. Sí? Una vegada retallat, repassarem a sobre del paper el borde del cartró i assenyalarem també aquestes línies que acabem de dibuixar amb els dos quadrats. Amb un regle assenyalem la unió d'aquestes línies i això serà la part de darrere del nostre llibre, on aniria el títol. A continuació fem un dibuix i el pintem. Si voleu saber com he fet aquesta rosa, al final del vídeo us faré un petit tutorial de com l'heu de dibuixar. Acabem de pintar la tapa del llibre i és millor que ens sortim que no arribem. Quan més ens sortim, molt millor. Quan ho retallem, també ho retallarem amb molt de marge. Recordeu-vos, és superimportant que deixeu molt de marge. Sí? Mireu, així ha quedat el meu. Veieu? Aquí ja he posat el títol també i he fet una petita cua de drac per acabar de decorar el meu llibre. A la part de darrere no he fet res
perquè no es veurà. A continuació agafo la cola de barra i li poso per darrere per acabar d'enganxar-ho al tros de cartró de llet. Una vegada ja li he posat la cola, poso el cartró de llet i començo a enganxar i a doblegar el paper. Si voleu, una vegada teniu enganxat la part de dalt i la part de darrere, retalleu una miqueta els laterals perquè així sigui més fàcil pegar-los. Jo he retallat les cantonades. Ara li doneu la volta i ja queda tot enganxat. Amb un llapis agafeu i la part que he assenyalat pel mig li feu un petit doblec. Apreteu bé perquè es costarà una mica i si ho necessiteu ho torneu a fer perquè quedi ben doblegat. Ara agafem el cartró que havíem fet abans i li posem cola per enganxar-ho aquí dins. Això són les pàgines i el cartró de llet és la tapa. Ara veureu que ben queda. Una vegada ho tenim enganxat per una banda, li podem posar la cola per l'altra i així enganxar la segona tapa. Perfecte. Ara ho podeu acomodar a gust abans que sequi per deixar-ho com més us agradi. A continuació, podeu pintar un tros de paper igual que la tapa, sí, i enganxar un imperdible per darrere, perquè s'us aguanti a la camisa. Perfecte. I ja teniu el vostre pin amb imperdible. A continuació us ensenyaré com fer la flor. El primer que heu de fer és un cercle. Després, un cor per sobre el cercle. A sota el cor li farem una panxa. I després, uns braços que aniran a trobar-se amb la panxa aquesta. Unim la part de dalt amb la de sota amb aquestes línies. I ara fem un petit cargol a dins del cercle. Li dibuixem 4 gotes al revés a sota de la flor, 2 línies que faran de tall i a continuació fem una línia que ens guiarà per fer la fulla i una gota molt més gran per acabar de fer l'arròs.